En Marc té sort, que pot desconnectar i descansar a la platja. Jo passejo tranquil·lament per plaça Catalunya. Tinc una pregunta per vosaltres. Sabríeu dir-me on hi ha un carrer gran amb moltes botigues? Efectivament, sí, al portal de l'Àngel. Segur que tots hi heu passejat, sempre hi ha moltíssima gent, caminant amunt i avall. Per això hi ha tantes botigues. Per què té aquest nom? On és el portal? I l'Àngel? No ho sé. Aquesta zona era una entrada a Barcelona. Mireu aquesta foto. És del poble de Guissona, on tenen també el seu portal de l'Àngel. Ens hem d'imaginar el mateix aquí a Barcelona. L'any 1466, a la porta de la muralla s'hi va col·locar l'escultura d'un àngel. La part de la muralla i la porta es van enderrocar, però l'escultura de l'àngel es va salvar i va ser traslladada a un lloc proper, l'església de Santa Anna. Més tard es va portar a l'església d'Hostafrancs. Però durant la Guerra Civil espanyola, l'escultura original de l'àngel es va destruir. Veniu, que us ensenyaré un secret. Mireu, està aquí a prop. L'escultor Àngel Ferran Vázquez va regalar una escultura més moderna de l'àngel a la ciutat de Barcelona. L'any 1975 es va col·locar a l'edifici actual del Banc d'Espanya. Tot i que no és el mateix àngel, ens recorda el nom del carrer. Segur que heu passat per aquí 1000 vegades i no us n'heu adonat. Mireu-lo. Vols conèixer una altra història d'aquesta zona? Acompanya'm.